diuen que totes les famílies tenen alguna cosa a amagar. Algun secret fosc que mai hauria de sortir a la llum. Però a vegades n'amaguen més de 2 i de 3. La història de la família Pous i Castells es remunta a un hivern de fa molts anys, a una nit freda, sense núvol, on es podien apreciar totes les estrelles del firmament. Estic aquí, al jardí de la casa de la família que té a la Cerdanya, i ens heu reunit a tots per celebrar el 65è aniversari de l'avi Ataulfo, el patriarca de la família. Mireu, la seva neta, Leonor, pobreta. És repel·lent, a més no poder. I el seu germà Borja, quin noi. Es creu qui sap què, quan no és un marrec fill de papà que s'ha fumat algun porro de més. Però aparteu les criatures, que ara entra la senyora Catalina. La mare de les 2 joves promeses. Advocada de professió i primogènita de l'Ataulfo. Tot ella és aparença. Té un posat seriós i perfecte. Diuen que amaga moltes coses. A part d'unes banyes que no passen ni per la porta de casa. I guaita tu, la Verònica, una vividora en tota regla, es fa d'artista. Pinta quadres que ningú sap a qui ven. Vivia a Berlín fins fa 2 mesos, que va tornar. Pel que he sentit, perquè l'Ataulfo li va tancar l'aixeta. I el que falta? El fill petit del patriarca. El que havia de ser un tauró de les finances, però s'ha quedat amb una sardineta a la ruïna. Pel que he sentit, per la falta de criteris en les inversions. Però cap família és una gran família sense el seu personal de servei. Us vull presentar la Svetlana, una jove criada romanesa que ens té robat el cor. A mi i a algun més d'aquesta casa.